sempre estan tan contents. Em va preguntar la meva dona fa 3 dies. Eloi, per què la gent que fa circ sempre està tan contenta? Ella no ho entenia. Esclar, i jo. Per què els que feu circ sempre esteu tan contents? Com podeu estar tan contents si les coses van tan malament? Tan malament no van. No. No van tant. No, van pitjor que malament. Van fatal, Sí? les coses. I ells venga fregades, i venga fet simpàtics, i venga tirar serpentines. Serpentina. I confeti. Confeti! I vinga a embrutar el terra. No, collons, no! A veure, per què els que fem circ sempre estem tan contents? I per què no? Per què no podem estar contents si les coses els hi van millor que mai? Per què no? No hi ha cap motiu? Com que no hi ha cap motiu? Hi ha 1000 motius, milions de motius. Per exemple? Multiplica. Per què no podem estar contents si les administracions no paren de recolzar-nos? per tot arreu. Per tot arreu, donar-nos espais per assajar, per actuar, per tot Milions de treballs, grossos, petits. I els deixen fer tots els seus espectacles i muntar les seves carpes Per allí. tot arreu. Cadascú de espectacles, produeix altres espectacles que també passen a la puta No voleu, si és que no paren de rebre ajuts i subvencions i beques. Per tot arreu. Grans, petites, ràpides i I dietes, moltes dietes. Bones i dolentes, I ajuts per desplaçaments en els viatges. I em diré més, Què dius? A cadascuna de les festes populars del país, D'aquests milions de festes. els ajuntaments sempre contracten, espera, tu multiplica-ho, sempre contracten alguna actuació de circ. Cada una d'aquestes actuacions en produeix D'altres i I milers. les sales, el Nacional, gran, el Teatre Lliure, el Mercat de les Flors, és que no paren de programar espectacles de circ per tot arreu, grans i petits, I no ràpids i només lents. pel puto Nadal com antes. No! Ara tot l'any, tu multipliques tot l'any. Però si estan com mai, sí o no? I tant que sí. Sobretot tu. I a més tenen gales com aquesta. I premis com aquest. Premi Circòlica de votació popular. Entrega el premi al director de la revista Circòlica i organitzador d'aquesta nit de circ, Vicent Llorca. Hola, molt bona nit a tots i benvinguts a la que ja és la 7a edició de la nit de circ dels Premis Circòlica. Jo la veritat és que no sóc massa de protestar i reivindicar, però avui, ja que anem d'això, ho faré una mica, però amb alegria, que és més sa. Així que amb una gran motivació i satisfacció, anuncio que Circòlica oferirà a la companyia premiada en aquesta categoria la contratació del seu espectacle dins de l'esdeveniment que vam engegar l'any passat, el Pícnic Circus Barcelona, un projecte que busca la creació d'un espai d'exhibició permanent de circ a Barcelona, en concret al gasòmetre del Parc de la Barceloneta. I allà mateix serà on programarem l'any vinent l'espectacle que heu votat tots vosaltres, el de votació popular, el dels espectadors, aficionats i artistes de circ. I el Premi Circòlica 2016 de votació popular és per l'espectacle Vincles, de la companyia mallorquina El Circ Bové.
Circòlica Especial. Entrega el premi al Centre Cultural de Terrassa. Bona tarda, bona nit. El Centre Cultural de Terrassa premia l'espectacle guanyador d'aquesta categoria amb la contractació de l'espectacle dins la programació artística de la propera temporada. I el jurat ha decidit que aquest 2016, per haver aconseguit un espectacle per tot tipus de públic, però també pel seu llarg procés de creació, per les bones coreografies, pel ritme incansable, per la dificultat tècnica i per la teatralització de l'acrobàcia, el Premi Circòlica Especial 2016 és per l'espectacle Itarsi de la companyia EIA. Hola, bones. Soc una mica petitó, aleshores tinc que baixar això una miqueta. Res, normalment aquestes coses les fa sempre el Fabri, però avui no hi és, perquè hi és a Huesca. Hola, Manel. El Manel. I bueno, res, donar-vos les gràcies per aquest reconeixement. Fa ja uns anys que ja vam rebre un altre premi amb la primera producció que vam fer, Capes, i per nosaltres el millor premi és que continuem, seguim i que la família va creixent amb gent com el Manel, com el Diego, el Fabio Nicolini, i que esperem que la família continuï a créixer encara més. Visca el circ! Quanta emoció, Moltíssima emoció. I una mica de nervis. Una mica sí. Això és el que faciliti, nervis. Sí, perquè per primera vegada, almenys jo, estic envoltada de tants artistes de circ. I jo. Referents culturals, de referents artístics, també. Com els que avui ompliu la sala Willy Murillo. Sí, perquè nosaltres al cap i a la fi només som de teatre. Sí, teatre. De tanta gent que com nosaltres compartiu minuts i minuts als espais de notícies i espais d'entreteniment amb els vostres espectacles. Les vostres declaracions. I les vostres vides, perquè no ens enganyem. No! Si som famosos és perquè ens ho mereixem. Sí. Perquè hem excel·lit en la nostra feina. Perquè som un exemple, una inspiració per les generacions actuals i futures. I és per això que anunciem cotxos, que anunciem perfums. Frescos poltrona, tus aromas del Montseny. El perfume que hace. Entitats bancàries. Jo, aquesta jo. Hola, sóc en Caroli i ja sabeu que he triomfat. Premi Circòlica Popular 2015. Per això et dic, fes com jo i posa els teus estalvis a Caixa Popular, perquè amb els teus diners no cal fer equilibri. Aquest és bo. Compreses. Oi, aquest jo. Moltes dones m'ho pregunten. Pepa Plana. Sí. Com tu fas per riure quan estàs en aquells dies? Doncs ho dic molt clar. Con clowna me salto todas las reglas. Bravo. N'hi ha prou en mirar les portades de la premsa de cada setmana per adonar-se de la nostra constant presència mediàtica. La revista Cuore. Animal Religion ens ensenyen el seu nou iate. És més gran que el de Mancio Ortega. Revista Lecturas. Jordi Martínez sale del armario. I ara? Trabajar pintado es mi sueño. Sí, és veritat. La revista Hola. Declaraciones exclusivas de Isabel Preisler. Isabelita.
Sí. A Mario y a mí nos haría muchísima ilusión recibir un premio Circòlica. A veure si serà aquest. Premi Circòlica a la millor iniciativa per la projecció del circ. Entrega el premi l'Associació de Professionals de Circ de Catalunya. Bona nit. L'Associació de Professionals de Circ de Catalunya aporta en concepte d'ajut i reconeixement la quantitat de 1.000 euros a la millor iniciativa per a la projecció del circ a Catalunya. I el jurat ha decidit que aquest 2016, pel seu treball infatigable, per la seva il·lusió i empenta i per haver construït un projecte descentralitzador que estén el circ pel territori, el Premi Circòlica 2016 a la millor iniciativa per la projecció del circ és per a Manel Sala Ulls. Inside a broken clock, flashing the light with all the windows. Taxi without a walk, middle of the way with the windows. Mirava tots aquests noms i es puc assegurar que està quasi tothom fotografiat. Jo un dia de l'any 2002 vaig entrar amb la meva càmera a veure un espectacle de circ i el que vaig veure em va sorprendre de tal manera que ja no vaig trobar la porta de sortida. Em vaig quedar dintre. Moltes gràcies. Don't you ever be sad or lean on me when the times get bad. When the day comes and you are down in a river of trouble, about to drown, but just hold on. Don't have to worry, because I'm here. I don't need to suffer, because I'm near. Just hold on. I'm coming. Yeah, I'm coming. Oh. I'm coming. Out to me for satisfaction. Or just call my name for quick reaction. Yeah. Don't you ever be sad. Won't you lay on me when them times get bad?
Circòlica al millor artista o companyia emergent. Entreguen el premi la revista digital d'arts escèniques Teatralnet i la fàbrica de creació La Vela de l'Estruc de Sabadell. I els nominats com a millor artista o companyia emergent són Concorulla, El lado oscuro de las flores, Jessica Martín, Oriol Escursell i Zànimals. La fàbrica de creació La Vela de l'Estruc de Sabadell ofereix una residència de creació a La Vela i l'exhibició del treball de l'artista dins la seva programació. I a més, la revista digital d'arts escèniques Teatralent ofereix la producció audiovisual d'un vídeo promocional de l'artista premiat. Bona nit. I el jurat ha decidit que aquest 2016, per la seva presència a l'escena, per l'energia que desprèn, per la seva bogeria i per la seva imparable complicitat, el Premi Circòlica 2016 a la... Això ja és una pista, a la millor artista emergent és per a... En the moment... Jessica Martín. Inside a broken clock, splashing the wine with all the rainbows. Taxi with brother walk, muddle the doorway with the rainbow. For I'm a rainbow soon.
Premi Circòlica al millor número de circ. Entreguen el premi Fira Tàrrega i la Central del Circ. I els nominats com a millor número de circ són Antoni Polina, de La Femme Fatale, Borderline, de Julie Vergés, Bunkai, d'Amer i Àfrica, Road to Nowhere, de Jou i Martín, i Zen, d'Antonio Vargas. Bona nit. Fira Tàrrega patrocina conjuntament amb la Central del Circ aquest premi pel millor número de circ, oferint la contractació de l'espectacle premiat en la propera edició de la Fira i una residència de creació de 2 setmanes a la Central del Circ. Hola, bona nit. I el jurat ha decidit que aquest 2016, per la seva plasticitat i els moviments dels cossos, totalment integrats al número, però sobretot per la seva depurada tècnica, que executen amb una gran precisió, força i rapidesa sobre el trapezi, el Premi Circòlica 2016 al millor número de circ és per a Anton i Polina, de La Femme Fatale. Bueno, moltes gràcies a tothom, als companys, als amics, a les parelles. Pues res, que volíem dedicar aquest premi a tota aquella gent que no pensava que podríem fer-ho. Hola, em dic Aurora. Hola, Aurora. Tinc 32 anys i sóc acròbata. Hola, em dic Manel. Tinc 32 anys i faig trapezi. Hola, Manel. Hola. Faig acrobàcies des dels 10 anys. Carai, des de tan jove? Sí, no és que les fes perquè tingués problemes a casa, sinó perquè no teníem qui tenir-los. No tenies amb qui tenir-los? No, perquè els meus pares es van separar, ma mare ens va haver de criar sola, estava tot el dia treballant i... Va, pobra dona. Què fas? Doncs em vaig ajuntar amb les companyies. Pallassos i acròbates de carrer que em van portar pel mal camí. Pel camí del circ. Sí? Jo vaig conèixer l'amic d'un amic, em va semblar així simpàtic d'entrada. Vam sortir un dia junts i estàs animat i per què no ho proves? No, és que sempre passa igual. Per què no proves de fer una tombarella? Que és molt fàcil. És fàcil. I jo la vaig fer i em va sortir bé i allò que t'animes, l'adrenalina que puja i... Vaig provar un mortal. Vaig començar amb els flic-flacs. No, sisplau, no. I quan no te n'adones acabes totalment enganxat. Sí, perquè et penses que el dia que ho vulguis ho deixaràs, però aquest dia no arriba mai. No. Hola, jo em dic Vicenç. Hola, Vicenç. També sóc acròbata. Ara mateix estic amb el mortal planxat en tirabuixó. No. Què? Sí, a l'escola de circ. Tu també? Soc un desgraciat. No, tranquil. Ja està. Ànims. Jo em dic Joaquín, però tothom em diu Quimet. Hola, Quimet. Jo també vaig començar com a pallasso. De nen de petit era graciós i molt de la conya. Un Jaimito. Sí.
I explicava acudits a les festes familiars. Sí. Sí, s'aixeca el teló i es veu un 1 i un 2 trucant a una porta. Nom de la sèrie? No sé. Etartre. Toc, toc. ¿Quién es el amor de tu vida? Diu, però si la cerveza no habla. Això són dues mares que es troben i una li diu a l'altra: li he posat ulleres al meu fill. Quin nom més lleig? És molt dolent. Diu, això que s'obre el teló i es veu una taronja enorme. Es tanca el teló. Nom del cantant? El Tronjón. Diu, niño, niño, ¿dónde vas con esos ojos tan rojos? ¿Y qué porro ni qué porro? Aquests explicaves, aquests? Sí, més o menys, i uns reis. Ens em va tocar un nas de pallasso, un nas vermell, unes sabates grosses, i allò que comences a fer bolos. Hola, jo em dic Joan Ramon. Hola, Joan Ramon. També sóc equilibrista. Molt bé. No, a mi m'agradava estudiar matemàtiques, d'acord? I jo volia ser, doncs, físic nuclear o potser, no ho sé, enginyer tècnic, però els meus pares em van dir que no, que això no tenia futur i que el que jo havia de fer era agafar el monocicle de la família i que no em faltaria mai feina. La pressió familiar. No té nom. Yo me estoy quitando. Sí? Sí. ¿En serio? Sí. Molt bé. Vicenç. Hola, jo em dic Estanislau. Hola, Estanislau. Hola, Estanislau. Demà farà 3 mesos que no faig malabars. Molt bé! Em costa, estic esforçant amb molta voluntat, amb tanta voluntat, bueno, i amb aquestes reunions de circòlics anònims potser me n'en surto. Estem amb tu, Estanislau. Estem aquí, què? A vegades les veig allà, les pilotes de malabars, així, rodonetes, amb aquells colors tan llampants i toberes. O les masses. Ui, i el cèrvol. Ui, els aros, els aros. Els veig allà i estic a punt d'agafar-les i res. No. Fer una songadeta, un No. No ho faig, oi? No, que després fins i tot em donen un premi. I t'enfonsen, Ja. que tots aquests estan fatal. Trinxats. Esteu fatal. Fatal. Premi Circòlica al millor espectacle de circ de carrer. Entreguen el premi la Fira de Trapezi de Reus i la Fira de Circ al carrer de la Bisbal de l'Empordà. I els espectacles nominats com a millor espectacle de circ de carrer són Amigú, de Mumusic Circus, Iter, de Serena Bione, Nàufrags, de la Industrial Teatrera, Ni cap ni peus, de Circ Vermut, i Les Polis, de la companyia Les Polis. Bona nit. La Fira de Circ de la Bisbal d'Empordà patrocina conjuntament amb la Fira Trapezi de Reus aquest premi al millor espectacle de circ de carrer, oferint la contractació de l'espectacle premiat en la propera edició de les fires. I el jurat ha decidit que aquest 2016, perquè recull l'essència dels espectacles de carrer i construeix un espai molt especial i acollidor que enlaira la comunicació amb el públic, i també per la dramatúrgia, per una bona direcció, per l'excel·lent treball dels seus dos protagonistes i per oferir-nos una versió moderna dels pallassos, el Premi Circòlica 2016 al millor espectacle de circ de carrer és per a Nàufrags, de la Industrial Teatrera. Primer, gràcies a tots els companys, a les Polis, al Mumúsic, a la Serena, a tots els companys que estan al carrer. Gràcies per fer circ al carrer, gràcies per fer pallassos al carrer. Gràcies a la Cristina Soler,
que s'ha incorporat a la companyia aquest any, perquè la Màmina estava amb el Leo dins, i gràcies a l'Aleix Ramisa, que és el nostre tècnic, i podríem dedicar el premi a molta gent, però el dedicarem al Leo. Va per tu.
atorga el millor espectacle de circ de carpa o sala. Entrega el premi l'agència de comunicació Comèdia. I els espectacles nominats com a millor espectacle de circ de carpa o sala són Bèsties, de Baró Devil Circ, Garbuix, de B de Babel, Guadual, de Leandro Mendoza, Intarsi, de la companyia de circ Eia, i Rúmia, de Rum i Cia. L'Agència de Comunicació Comèdia vol premiar l'espectacle guanyador d'aquesta categoria amb un servei de consultoria i assessorament o una campanya de comunicació per la difusió del seu espectacle. I el jurat ha decidit que aquest 2016, per l'acurada posada en escena, pel talent individual de tots els seus artistes, per la fusió reeixida dels llenguatges i també per haver aconseguit un univers únic, pel treball de simplificació, per la reivindicació de la carpa com a espai escènic i per la integració d'animals a l'espectacle, el Premi Circòlica 2016 al millor espectacle de circ de sala o carpa és per Bèsties, de Baró de Bel. Sí, la Lali diu que realment l'enhorabona a tots els nominats. Ah, i que de parts d'aquí. De part del Blai. De part del Blai i el camí de part del Blai i la que fa així. La Camil, perquè el Blai i la Camil estan... Es pot dir això? Tenen 4 fills. 4. Sí. Sí. De part del Blai i la Camil, moltes enhorabones, que estem molt junts, que fins al cor, tots vosaltres aquí, junts, resem... Agraïts.
Gran Premi BBVA Circòlica. Entreguen el premi al president de la Fundació Antigues Caixes Catalanes, Jaume Rivera, el director territorial de BBVA, Cristian Terribas, i el director de Circòlica, Vicent Llorca. Hola, bona nit. Anem ja a presentar l'últim premi de la nit, però abans vull presentar a les persones que han tingut el difícil treball de fer tota aquesta selecció d'espectacles nominats i dels premiats. Em refereixo al jurat d'aquest any, que està format per Jordi Duran, director artístic de Fira Tàrrega, Tere Armal, tècnica d'arts escèniques al Patronat Municipal de Cultura de Mataró, Lola Casademont, tècnica de cultura a l'Ajuntament de la Bisbal d'Empordà i coordinadora de la Fira de Circ al carrer La Bisbal, Toni Aliaga, responsable de la programació de circ del Centre Cultural Terrassa, Jordi Gaspar, artista i actual director artístic de la Fira de Circ Trapezi de Reus i de la Vela de l'Estruc de Sabadell. I finalment de l'Anna Pasqual i la resta dels artistes de la companyia de Circ i Circ, el Vània i l'Adrià. Aprofito també per donar les gràcies a la complicitat de la Fundació Antigues Caixes Catalanes i al BBVA Catalunya Caixa, que volen acompanyar-nos en l'organització d'aquesta nit de circ. Per tercer any consecutiu. Aquesta nit tenim a dos dels seus màxims representants que es donaran a conèixer en aquest últim premi de la nit, senyor Jaume Rivera i senyor Cristian Terribas, com vulguin. Molt bona nit. La Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA Catalunya Caixa volen contribuir al suport, reconeixement i a la difusió del circ català amb la implicació en l'organització dels premis i amb aquest gran premi BBVA Circòlica valorat amb 16.000 euros per facilitar la contractació de l'espectacle premiat per diverses ciutats de Catalunya. Bé, i el jurat ha decidit que aquest 2016, per la seva capacitat de comunicar, pels seus diàlegs, pel seu argot, per les ganes de treballar i treballar, i això ho entendreu quan vegueu l'obra, per les seves noves entrades, perquè saben fer riure i perquè continuen reivindicant la figura del pallasso clàssic. El tercer gran premi BBVA Circòlica de Circ d'aquest any és per a Rúmia, de Rom i companyia. Bueno, moltes gràcies a tots. La veritat és que ens heu fet sentir sempre part de la família del circ i us ho agraïm molt. Nosaltres veníem del teatre, però volem reivindicar la figura dels pallassos, la figura del circ en el món del teatre, el circ dintre del teatre,
I això és el que mica en mica hem intentat fer i tant de bo tots vosaltres també podeu anar obrint-vos camí als teatres. M'agradaria molt dedicar aquest premi, i crec que tots a la companyia que també ho pensem així, a tota la gent que es dedica a fer riure, als pallassos en general, i sobretot a dos pallassos que han sigut molt importants en la trajectòria d'aquesta companyia, que són en Joan Armengol i el Joan Muntanyès Monti, que són aquí dalt. Un somriure ben gran per ells. Salut i pallassos! Des dels inicis de la història, fa molts anys, els humans sempre hem volgut anar molt més enllà. I per això ens hem fet navegants, descobridors, inventors, ciclistes i astronautes. També per això fa molts anys, a dins d'una cova o al voltant d'un foc, ens vam inventar les arts, per poder anar molt més enllà dins de nosaltres mateixos. El circ és una de les belles arts, la vuitena, quan ens permet, en l'espai reduït d'una pista, d'un escenari o d'una plaça, fer un viatge al més enllà, sigui aquest on sigui. Quan amb les tècniques de l'equilibri, de la força, de la contorsió, de la velocitat, del tempo i del vol, ens posa ales a la imaginació, ens obre les portes als nous mons i ens fa viatjar amb el somriure. O això és el que ens agradaria creure. I què estàs esperant? Jo? Sí. Que comenci la festa? Para finalizar esta gala de los premios Circuesco. ¿Cómo? Cirlesco. La de los del circo, vamos, Que les quiero desear a ustedes, a todos los artistas que están aquí delante y a los que están fuera en su roulote o en sus carpas. Guapa. Que tengan mucha felicidad, mucha alegría, mucho amor y mucho trabajito. También. Coge sus copas, aunque no las tengan, y brinda conmigo, que quiero que pasen ustedes una noche extraordinaria. Y un curso que no se puede aguantar, ¿vale? Esos son mis deseitos para todos ustedes, ¿de acuerdo? Así que arriba esa copa y ahora que desean el resto de artistas. El meu desig és que enguany el circ sigui una assignatura obligatòria a totes les escoles. El meu desig és que aquest any a les cases tothom apagui la televisió i se'n vagi al circ. El meu desig és que comencin a entrar en aquest escenari els millors artistes de circ de tot el món! Salud, circo y equilibrio para todos. ¡Bravo! El nostre desig és que tothom que es vulgui dedicar al circ ho pugui viure dignament. I que bonic seria no haver de demanar desitjos. Bueno, yo deseo que con toda la ayuda de ustedes el año que viene agarren mi sueño, que es la triple pirueta,
Y para el que no lo sabe, ¡venga! Salut. El meu desig és que hi hagin més carpes de circ. Bravo! Yo os deseo feliz Navidad y próspero Año Nuevo. Menos guerra y más cerveza. Y más amor. ¡Bravo! ¡Vale!